Casa Papallones. Primer programa dirigit al públic infantil a Ràdio El Xinet per Papallona Chove. Amb vosaltres els dimarts de 8 a 8 i mitja de la vesprada en Ràdio El Xinet. Benvinguts i benvingudes al 9è programa de Casa Papallones. Soc Teru i avui m'acompanyen dos voluntàries de Papallona Chove amb molt de ritme. Míriam i Zaira, com esteu, xiquetes? Molt bé. Bé, així, en fred. I de què anem a parlar avui? D'una cosa que ens agrada molt a mi i a Zaira. La música. Ai, clar, que jo vos he vist en exhibicions de ball, veritat? Sí. Ho feu molt bé. Moltes gràcies, moltes gràcies. Gràcies. I a veure, quin és el vostre estil de música preferit? A Zaira li agrada molt el flamenquillo. Pues sí. Ole, ole. Arsa, s'enviem el WhatsApp. I tu, Míriam? A mi m'agrada tot, però per exemple, per a ballar, el hip-hop és el que més. I a tu, Teru, quin és el que més t'agrada? A mi és que em passa com a Míriam. M'agraden tots. Però va, si he de triar un que siga... Ai, no puc, perquè la música és tan poderosa que està en tots els llocs i alhora ens transmeteix molts sentiments. Tens raó, Teru, perquè, per exemple, hi ha cançons que ens poden fer sentir contents o tristos. Exacte. Mira, a mi la cançó de Chiquitita no sé què és el que té, però em fa sentir bé i m'agrada molt. Felipe, ens la pots posar? Chiquitica, esta és la de Ava, veritat? Sí. Esta cançó és molt xula. Jo és que no estic molt al tanto. És que m'emociona molt. A veure. Chiquitita, dime por qué tu dolor hoy te encadena. A veure, una festa tampoc te No. montes, Però, no sé, me recorda la meva infància o sí? algo, no sé. Ta mare, no? Ma mare. Sí, jo per ma mare també m'agraden moltes coses que quan t'ho dic els meus amics diuen que t'agrada què? Pues sí, els pares influeixen molt, Molt en els xiquets. Sí. Bueno, bé, a veure, la podem adelantar un poc, Felipe? Al minut 1:40, que crec que és l'estribillo. És quan està la força ahí. Ahí. Hey. La lletra és molt bonica, La veritat és que sí. Sí. Així per lo menos anima un poc més la cançó. Jo no és que la senga tots els dies, però m'emociona. T'imagines a Zaira, ai, estic trista, vaig chiquitita i ficar-me a tope. Bueno, i tu, Míriam, tens alguna cançó preferida que te faci sentir bé? Sí, la de Don't Wake Me Up, de Chris Brown. Felipe, la pots posar? Felipe és que està en tot. Jo ho té ahí tot a puntet. Ja ho he vist. Dearly beloved, Pots if traduir. this love only exists in my dreams, Esta amor sols existeix en els meus somnis? Com t'has quedat? No malses, dels somnis. Pues està molt xula també. Ah, ja sé quina és. Don't wake me up. És que jo ja malse. O sigui, malse i m'estic a cantar. Esta la ballarem l'any passat. En les exhibicions. Ah, parlem un poc de les exhibicions, va. Res, que esteu tots convidats a vindre a veure-mos. Jo vaig anar a veure-vos l'any passat, m'haig portat quicos. Molt bé, Molt bé. lo que passa és que ve molta gent, però si veniu pronte podreu pillar puesto. Ahí está el tema, que a mi i me vaig tindre que sentar com vaig poder. Ui, jo me voy ja. I tu, Teru? Jo... Quin és el que més t'agrada? Ui, a mi és que... no sé. Tinc moltes preferides. Jo vos diré per què. La música, a part de transmetre sentiments, també ens poden recordar a situacions viscudes o persones. Si jo, per exemple, conec avui a una persona i me diu «Sent esta cançó» i veuràs, cada volta que sent aquesta cançó me'n recordaré d'aquesta persona. Doncs esta que vos posaré jo ara em recorda molt a la meva infància i a la meva iaia. Felipe, dale al play. A veure, qui no coneix esta cançó? A mi... Espereu, sentiu qui canta. Ole! La meva Marisol. A veure,
Me encanta, A tu Marisol. també t'agrada un poquet el flamenquillo, entonces... A mi m'agrada tot. A mi esta cançó a la meva iaia també me recorda molt. Y tengo la sola del mar. Y si tengo tu cariño ya no quiero nada más. És molt bonica. Ja Sí. Vull això no, esto és... Mira Felipe, quina riseta té. A Felipe també li agrada. Mira. M'encanta, Marisol. Va ser xula. Però bé, també existeix la música descriptiva. És a dir, la música conta com és alguna cosa. Com per exemple, esta que anem a sentir ara, ens sabríeu dir quin animal representa? És un animal. Un pato. Un mono. No. Mireu com peguen boig. Ara pegaran els boig, espera. Això és un boig. I és un animal que viu en Austràlia. Un canguro. Molt bé, Zaira, has estat astuta. Correcte. Sí. Val, a veure si el següent l'encerteu també. I les papallonetes que ens senten en casa també. A veure. Uf, este és difícil. Té que ser alguna cosa bonica, segur. Alguna cosa bonica com tu? Oye, gràcies. Serà, Míriam, que bon... És el cisne. Ah. Ai, esta peça és molt coneguda. Estes peces que acabem de sentir se diu d'una peça de Sainz, me pensa que sí, no sé pronunciar-ho, però se diu el Carnaval de los Animales, que cada peça descriu un animal. També estan els elefants i els peixos, està molt xulo. I ara va, una altra, una pista. Lo que aneu a sentir ara és un objecte. És molt fàcil, Una màquina d'escriure. Molt bé! Sí, esteu espavilades. Anava a dir-ho jo. Ai, pues a la pròxima. A mi m'agrada molt esta peça. Se diu La màquina d'escribir. Vull dir, l'autor pues, va escriure el que era. Sí, molt fàcil. Val. I ara, per animar un poquet més el cotarro, anem a ficar la cançó de La Mané, que la cantarem molt en l'escola d'estiu enguany. Yeah! Mané, en la otra oreja. Que lo baile, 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 donde Pepa y Don Manuel. La maná se irá poniendo, donde vaya yo diciendo, donde vaya yo diciendo, la maná se va a poner. Que lo baile, que lo baile, que lo baile todo el mundo, con el perro del Facundo, con el gato de Inés. Una mané, en la naricé, y la otra mané, en la naricé de tu pareje. Que lo baile, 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 donde Pepa y Don Manuel. La maná se irá poniendo, donde vaya yo diciendo, donde vaya yo diciendo, la maná se va a poner. Que lo baile, que lo baile, que lo baile todo el mundo, con el perro del Facundo, con el gato de Inés. Y la otra mané, rascándose la cabecera. Bueno, vos ha agradat la cançó de La Mané? Està molt xula. I Felipe m'està dient que tenim una trucada. A veure.
veure... Hola. Hola, Uy, hola, qui eres? Andreu. Hola, Andreu, com estàs? Bé, Sí, m'alegre. I què volies contar-nos? que estava ballant. Estaves ballant la cançó de la Manet? T'ha agradat? Sí, T'ha agradat molt, molt o sols un poquet? Sols molt, no? Pues... I què? Què has fet avui en el col·le? Ai, mare, moltes coses. una festa de seu fiat. Una festa? Que guai! I què heu fet en la festa? En un nombre àrab. En àrab. El teu nom en àrab? I com es diu el teu nom en àrab? Andreu. Ah! Molt bé, molt bé. Doncs, Andreu, ens ha alegrat molt que et tocares a la ràdio. Sí, Que tocaràs més voltes? sí, les papallonetes. Ah, sí. Tu ara ja eres una papalloneta més, val? Adéu, papallonetes. Adéu, Adéu. bonico. Bé, i després d'aquesta trucada tan rebonica d'Andreu, anem a contar un conte. Què us pareix? El secret del rei. Un dia, un missatger va tocar a la porta d'una casa d'una pobra viuda. El teu fill ha de venir a trobar el rei demà al matí. El rei té una feina especial per a ell. Va dir. La pobra dona estava molt amoïnada. El seu fill era perruquer i una volta a l'any el rei manava a un perruquer tallar-li els cabells. El que era estrany era que cap perruquer tornava a casa després de la visita del rei. Ningú sabia que el rei tenia un terrible secret. Tal com sentiu, tenia unes orelles estranyes que havia d'amagar i per fer-ho es tallava el cabell d'una forma molt especial. De fet, les seues orelles eren iguals a les d'un burro. Tots els perruquers que havien tallat el cabell del rei havien estat executats immediatament, de tal forma que cap pogués revelar aquest terrible secret. La dona s'ho va apanyar per a poder anar a veure el rei. El meu fill és tot el que tinc en aquest món. Va suplicar la dona. Per favor, no el mates. Si ho fas, ningú podria cuidar de mi. El rei va sentir compassió per la vella i va meditar durant una bona estona. Estaré d'acord a perdonar-li la vida, sota una condició. Va respondre. El teu fill ha de prometre que mai dirà a cap persona viva sobre res del que vegi mentre sigui al castell. L'endemà el fill va arribar per tallar-li els cabells al rei. Imagineu-vos la seva sorpresa quan va veure les orelles del rei, però com que era un xic espavilat, va comprendre ràpidament que la seva vida dependria de guardar aquest secret, així que no va dir res. A mesura que el temps passava, la mare va notar que el seu fill no estava bé, no podia ni menjar ni dormir. Semblava que hi havia alguna cosa que el pertorbés, però cada vegada que li preguntava, ell evitava respondre. Va decidir enviar-lo un druida. Jo no puc ajudar-lo. Va dir-li. Ell és posseïdor d'un terrible secret i ha promès no dir-lo a cap persona viva, però fins que no ho explique no millorarà. El savi druida va estar pensant una bona estona. Tinc la solució al problema. Ha d'anar al bosc i trobar el salse alt que creix al costat del rierol. Si li dius el secret a les fulles, la promesa romandrà sense trencar, ja que no ho haurà dit a cap persona viva. El xic va fer el que li havia dit i a l'instant va sentir-se com si li hagueren tret un terrible pes de sobre l'esquena. Però aquest no és el final de la història. Uns quants dies més tard, el músic de la cort del rei va anar a talar un arbre per obtenir fusta per a fer una nova arpa. Aquella nit, quan va començar a tocar per al rei i els altres caps, una estranya melodia sortia de l'arpa. El rei, té orelles de burro, té orelles de burro. Sonava. El secret ara era revelat. Al principi el rei estava terroritzat, però quan va veure que ningú s'espantava, ni se'n reien d'ell, va saber que mai més s'hauria d'amagar de les seves orelles de burro. Xiques, com sé que sentireu el programa de la setmana passada i que segurament sabreu la resposta a l'endevinalla que diguérem, anem a fer memòria de l'endevinalla, ¿vale? I me digueu la resposta. Val. Tinc molts colors, em perfume cada dia i no és amb colònia. Soc motiu de goig per a les papallones, per a les abelles i les dones.
No sé si és que no m'he fet el colacao este matí, però a mi no em ve res al cap. Oye, Com que no? Ja va la llista. Però si és superfàcil. A què és la mel? a veure, almes de cántaro, perles del xúquer. Com que la mel? Les flors? És de veres. A la llista, que tampoc ho sabies. Va, voleu que en diguem 2 més? Val, jo me'n sé una. A veure, digues. Soc l'animal més gros del món, amagat al fons de la mar. Ui. Espera el meu dinar, i quan no tinc aire he de sortir a respirar. Quin animal sóc? El monstro del lago Ness. No, Tero. Ai, però si és el més gran del món. Algo molt gran, molt gran. Un mamífer. Sí, és un mamífer. Ho dius tu o ho dic jo? Les dos. La balena. Molt bé, xiques. Ja, estamos a tope. I tu, Zaira, Val, tens alguna? ara jo. Estic damunt del teu llit, tant de dia com de nit. Sempre poses el cap sobre mi per anar a dormir. Què sóc? Estàs molt fàcil, xiques. Mira, és tan fàcil que la deixem per a la setmana que ve. Val. Que la pensen els papallonets que ens senten i la setmana que ve la direm. I ara crec que ha plegat l'acomiadament del programa. Vos ho heu passat bé? Molt bé, molt Sí. bé. Sí, repetireu? Sí. A mi m'agrada molt sentir això. I ja que ens anem a acomiadar, voleu recordar a les papallonetes que ens senten alguna coseta, veritat? Sí, sí. Aquest dijous estarem Míriam i jo a les 5 en la Casa de la Cultura recollint xoguets. Animeu-se, que hem de ser solidaris. Vos esperem. Exacte. La campanya Cap Xiquet sense xoguet està rebent molts xoguets, la gent està participant molt i estem molt contents, així que a les 5, de 5 a 7, val? Així que vos esperem. L'hora... Sí? Zaira m'estava pensant ja rare. Val, doncs fins a la setmana que ve, papallonetes. Adéu. Adeu.